El taller d'inversió intel·ligent tindrà molta informació sobre el que seria l'economia, la borsa i tot això, i crec que està molt bé per tots nosaltres. Avui he après que tinc que tindre molt de cura amb el meu futur sobre els diners. Centrar el risc en un sol producte, actiu, acció, digueu-li com vulgueu. El que m'ha sorprès ha sigut una pantalla on estava l'índex 35 i el petroli. Que si un baixa, el petroli, per exemple, l'índex 35 perdó, també. Tenim que saber com invertir els nostres diners, com utilitzar-los i si tenim que fer alguna inversió o tenim que gastar diners, està ben informat. Soc voluntària d'aquest programa d'EFEC des de l'inici, des de fa 4 anys. És molt important ensenyar finances o 4 nocions bàsiques com fem amb aquests tallers als adolescents. Són el nostre futur. Tant de bo quan jo era adolescent m'haguessin fet aquests tallers. Malauradament la societat actual no té els coneixements bàsics necessaris per poder fer una negociació i certa cultura financera crec que un mínim tots hauríem de tenir.